Hem al bar Petit Tàrraco de la ciutat de Tarragona, al carrer del Baró de les Quatre Torres, un bar que, per cert, compleix 20 anys en aquesta seu on estem nosaltres, a parlar amb l'Ernest Canete, amb el fisioterapeuta del gimnàstic de Tarragona. Per què? Doncs perquè estrenem a Ràdio Ciutat de Tarragona un programa, les altres cares, cares que no són tan conegudes com la dels jugadors o com la de l'entrenador o el president o, o al director esportiu, que són els que habitualment protagonitzen els mitjans de comunicació. A les altres cares volem conèixer l'altra gent que està al voltant del Nàstic, que està al voltant de l'esport de Tarragona. El primer, el fisio del Nàstic, l'Ernest Canet. Ernest, gràcies per acceptar la invitació. Ens has desvetllat el primer que vas fer quan l'àrbitre va xiular al final del partit a Jerez, a Chapín, quan el Nàstic va pujar a primera. Vas tenir un moment per tu, no?, bueno, sí, ja és el que t'he explicat, eh, és a la, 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 conversa que hem mantingut, és a dir, vaig tindre un moment de reflexió, bueno, un moment de, de soledat, que va ser un moment de soledat buscat per mi, no? és dir, perquè feia falta allò de que esclates a, emocions contenides, no? i llavors eh, bueno, vaig buscar un moment de, de soledat. Sí. Voleu saber què va fer l'Ernest Canete quan l'àrbitre va xiular el final a Chapin i el Nàstic va pujar a primera, no us perdeu l'entrevista que hem fet amb l'Ernest Canete, són les altres cares del Nàstic a la pàgina web, a rctgn.cat.